repartir contigo los jueves, los viernes y los martes, que estoy con vosotros en Badalona. Es un gustazo. Bueno, pues, que de las ideas que tengo, de las ideas que creo que hay en el futuro, de las ideas de la gente, de las ideas de la gente que lucha, de la gente que sufre, de la gente que, bueno, entre todos, como ahora, pues estamos haciendo cosas y decimos cosas.
a dir-me que estava espantat pel futur, que estava espantat per la seva salut, que estava espantat pel futur, bàsicament. I durant la sessió de música, teràpia, la música no m'agrada dir, l'altre m'agrada dir música, durant la sessió de música, els altres nois van escriure una cosa que li cantarem ara. De fet, el títol el tenim aquí darrere, em sembla. Tenim el Jaume. Està molt bé. No, es diu Mai estaràs sol. Mai estaràs sol. Resulta que el Jaume deia som petits, som grans, amor i companyia, som prínceps, som família, som por, som cor, futur, salut. Som jo. El tenim a la pàgina 32 del llibre que es ven i al final aprofito la cuina publicitària. I... què? Anem? Anem? Aquí també m'heu d'ajudar, però aquí en sèrio, perquè si no després no podem fer la cançó. Es tracta de cantar-li una coseta al Jaume. Vale? Sí o no? Però no amenaça. Amb tota
Sí. Bueno, ¿quién no queda la rumba? ¿Y alguna novedad? Vale, Jaume, ja sé que t'has arranjat el micro. Ha vingut el saxofonista, avui. Aviam, aquí no hi ha la rumba. Hi ha hagut el Rigati? S'ha de quitar la rumba, no? Pues, Aitor, em vas dir que volies fer una cançó al teu equip de hockey perquè t'han ajudat a fer servir la cadira com Déu mana. Ens faràs una demostració? Sí o no? Vale. Els dacs, i per allà hi ha una pancarta penjada dels dacs. Un aplaudiment per l'Aitor, home.
Ja, Manel? Era julio del año 13 y yo fui directo aquí, pero la no podía. Y empecé a sudar así y acercarme demasiado. No podía respirar, pero ya no había el cansancio y el calor empezó a subir. Pero sube la temperatura, sube la temperatura. Manel, la segona. Y nos fuimos de Colonia a las provincias a trabajar. El calor también venía y otra vez a sudar. El verano de este año no nos paramos de charlar. Gracias por tus consejos, no los voy a olvidar. Pero sube la temperatura, sube la temperatura. Aquesta cançó és dedicada al teu amic Albert, que el veig aquí posat. Una segona. Que passa molta. Jordi. Vull dir-te una cosa. Que... Vull dir-te que moltes gràcies per l'esforç que has fet, per estar aquí, perquè sé que ha costat. Sé que ha costat, però que també sé que tenies moltes ganes de fer això que faràs ara mateix. T'has hidratat? T'has hidratat, segur. Perquè és un bon amigues i l'únic que se'ns pot implorar que se'ns trenca i després no canta. A mi m'ha passat la llenya. Però
Sí, senyor, gràcies a la banda que ens acompanya avui, que són els mestres. Aplaudits. Sí, sí. Gràcies a ells hem estat a bons moments, diré, però han estat amb nosaltres. Con esa cascada, ya no deja. Y por favor, que venga a retirarnos porque si no se calla, tío. Hombre, no está. Es broma, hombre. Gràcies, guapos. Otro nivel a la dona, sisplau. Ben fort. Bé. Doncs, entre Badalona i Poblenou farem un descansillo amb una història petita que fa uns dies, no fa gaires, fa uns dies vaig anar a casa, a les Roca, a Cal Roca, per allà on estudiàvem Sandra, on estudiàvem Magisteri, doncs allà. Vaig anar a Cal Roca perquè la mare del Cesc, que la tenim allà, saluda, sisplau. Guapa, més guapa. Si la podem il·luminar una miqueta, perquè és que amb 88 anys, em va escriure, va tornar un poema que es va fer el seu fill, davant de la família. Va escriure, ens va tornar un poema escrit per ella i resulta que escriu molt bé. I resulta que, a més, recita molt bé. I com que no es veia en cor de pujar a recitar-lo, de les emocions i tot això, doncs vaig anar i la vaig gravar. I bé, doncs ara l'escoltareu. Aplaudiments, sisplau.
Martí. Què tal, guapo? Ja. Aquesta tenim aquí, és de Poblenou, Aquesta tenim aquí. També. Ja fa dies, potser cursos, potser anys, de museu, que sentia a la Geni, estava per aquí, Geni, on estàs? No la veiem present, va. Deia, mira que mata la Geni i mira que mata la Carol. I deia, pensar, ostres, realment, a Poblenou, a Badalona i al CIM hi ha gent molt maca com la Carol, hi ha treballadors que tracten amb amor a les persones que estan als centres. I m'encanta veure-ho. Jo que m'encanta veure-ho, i els altres usuaris i persones que van als centres també els agrada molt, vam decidir de fer una cançó a la Carol que es deia